Els misteris del professor Marín. Bona tarda. Sóc el professor Marín i com cada cap de setmana tenim aquest programa de misteri, de esoterisme, i aquest misteri, aquest esoterisme d'Espanya, anys enrere tots érem autòctons d'aquí d'Espanya, de Catalunya, de la resta d'Espanya. Eren autòctons, tots eren d'aquí. Però va canviar la generació i quan érem els dos autòctons teníem que sortir fora del país, anat a les Antilles, a Cuba, a Brasil, a la Xina, al Japó, fora d'aquí per poder importar costums esotèrics i aprendre i fer aquí una quantitat de coses que se feien fora. Però ara, amb la immigració, ja no tenim necessitat de sortir fora per poder importar aquestes coses. Ja venen de fora aquí dintre. I si veus la quantitat d'emissions de televisió, de ràdio, de revistes, i ara hi ha més gent de fora que se dedica a això que nosaltres, precisament, no? Perquè allà tenen molts fenòmens parapsicològics que no li donen tanta importància com se li dona aquí, entre ells, perquè allà tenen de tot. I un dels llocs que més parapsicologia ten precisament és Brasil. Allà en Brasil tenen tanta parapsicologia que quasi no li donen importància. I l'únic que s'exportava, que importaven, era la qüestió de la religió, Umbanda, Kumbanda, Candomblé, tot això, però té moltes més coses. Però aquí, brasileños d'aquí, de Barcelona, i sobretot matrimonis mixtes d'allà, es reuneixen en un lloc, un local, que es diu Casa d'Amigos do Brasil. I allà, los brasileños d'aquí, sobretot matrimonis mixtes, no?, per poder pagar el lloguer d'un saló, per poder-se reunir, pagar la llum, tot això, paga unes quotes entre ells i és una entitat privada. I allà se reuneixen cada setmana. I un dels presidents d'allà que tenim, que és Julio Cuartero, que nosaltres carinyosament els diuen Juliño. Hola, Juliño. Com anem? Bona tarda. Molt bé, senyor Marín. Pues, sí. Què és la Casa d'Amigos de Brasil? Pues, home, és una necessitat que va, quan vam tornar d'allà, els emigrants que es van casar amb dones d'allà o... O sigui, tu ets d'aquí, però la teva dona és brasileña. Sí, jo vaig anar amb els meus pares als 54, allà, amb 18 anys que jo tenia, i allà pues, vaig treballar i tal, perquè aquí no hi havia feina, i vaig conèixer una noia brasilera, i de Mato Grosso do Sul, i vam tindre una filla, i després allà va canviar el govern i es va fer un militar, va fallar el treball i nosaltres pues, vam tornar aquí una altra vegada. Clar, ens faltava aquell ambient d'allà i llavors vam fundar la Casa Amigos do Brasil entre diversos matrimonis així. I així és que continuem amb 32 anys que portem. I allí teníeu l'escola de samba. Tenim un grup de samba que no podia faltar i tenim moltes actuacions, records, conferències, de tot, vaja, una mica de... i menjars típics i a vegades ha hagut algun esoterisme. Jo he anat allà a conferències, sí, després, sí, per exemple, sí. Jo he vist de vostres d'Umbanda, Kumbanda, sí, sí, Candomblé, sí, sí. Tot això l'he vist allà. I sobretot quan toca la samba. Sí, sí. Sobretot els instruments, sí, sí. Sí, la percussió. Tot acaba així, amb els ritmes africans o ritmes brasilers, ja diu... Ja diu la cançó, puc referir-me, no? Hi ha una cançó molt important allà que diu de selves surgiron les noites os ritmos bárbaros, os negros trouxeron de longe relíquies de tristesa, no? Saps? Y los blancos trajeron las canciones románticas, y de esta mezcla se fundó
un sincretisme. Un samba, ¿eh? Sí, sí. O sea, la samba de origen es la unión de los blancos y los negros. Y los indios de las selvas. Sí, sí. Al fin y al cabo, los blancos también eran como los negros, no eran de allí autóctonos. No, no. Entonces, claro. Se mezcló con las, sí, sí. Se mezcló a las tribus autóctonas. Sí, sí, sí. Y así es, ya ha surgido una mezcla, porque sí. Allá es mezcla más fácil que en otros países. Estados Unidos mateixos, pues los negros y blancos mai han tingut, pero los blancos aquí, allá. O sea, a Brasil, negres, Brasil los negros están en el seu país. Sí, es troben bastant, sí. Bastant, sí. Tant és que amb aquesta mescla va inventar-se la mulata, ¿entén? Ja. Sí, sí. I la mulata i la mulatona. La mulatona, molt maca, sí, sí. Dies, sí. I més saudable encara sí. Que... I jo, per exemple, aquí en Espanya, yo me he criado en Salesians, siempre sí. Y a la misa. Después, como yo soy de Sevilla, y en Sevilla había la Semana Santa, claro, claro. Los pasos de las procesiones, pero todo eso no donaba tanta importancia. Ahora ya de gran, debuta la importancia que le donan los demás, sí, sí. Veo las cosas de una otra manera, sí, sí, y cuando sí. Ya no te emigran a Sevilla, a la tierra precisamente, veo las cosas de una otra manera, una otra visión. Sí, sí. Allá, un nen en el Brasil, ¿qué veo? Cuando naixa, ¿cuáles son las cosas les que te... mezclas, ¿no? Sí, sí. Hi ha tantas mezclas. ¿Quina religión tiene un nen de Brasil? Un nen de Brasil, pues tiene lo que li ofereixen els seus pares, ¿no? Sí. Però normalmente hay muchas iglesias, porque, claro, los misioneros van fundar allá una obligación. Incluso amenaces als indis de que només és la seva religió.